pero representamos a cantar a Cataluña en todos los aspectos. Eso es así de simple. Yo llevo 45 años aquí y lo mejor que me ha pasado es Cataluña. Pero la señora de ella, oye, ¿sabes qué? Nos van a echar de Cataluña. ¿Pero qué dice usted, mujer? No crea esas cosas. Hoy transmito a la gente que te puedo. Dime, no, será un país normal, pero será un país. Sí, sí, hasta ahora sí como amuñado la señora de no. Que yo sé que la gente de aquí, seamos catalanes, seamos castellanos, queremos es que no nos falte el trabajo, ni a nosotros, ni a nuestros hijos. El Estado es un calaje de sabatas, es una caja de zapatos donde pocos meten dinero y muchos meten la mano. No puede ser, es inconcebible que Cataluña llegue, coja, tiene la caja, y esto va a Castilla-La Mancha, esto va a León, esto va a Cuenca, esto va a Ceuta, esto va a Melilla, esto va a Cuenca, y yo qué, y al sobre es vacila, todo es mascaradillo, eso es lo que no puede ser, no somos todos iguales. Que vayas a urgencias, ¿vale? Que te atiendan dignamente, que no tengas que esperar por las que tienes que esperar, eso no pasa ahora, ¿vale? Yo ahora mismo, por ejemplo, yo nunca me había sacado una multa, yo no me voy a sacar una multa porque estoy acojonado. Entre el PSOE, entre el PP, uno no han quitado la ropa y el otro no han dejado el nudo. Yo también me siento español, pero es que me está quitando la cara de ser español. ¿Sabes qué te digo? La verdad es independiente, me la imagino mucho más guapa que ahora. Hay que crear un nuevo estado, o sea, hay que trabajar mucho, va a haber errores y va a llevar muchos años, pero yo creo que los frutos que nos pueden dar nuestros hijos o nuestros nietos es fundamental. Porque tiene todos los elementos necesarios que tiene que tener un pueblo y una nación. Lo mejor que tiene, su gente. No sé si hubiese tenido cita a Wifa 1000 meses, pero tal, yo le marcha al meu fill a jugar en el seu país. Yo creo que es que demanem un poc. Ay, yo no me la he como alcalde. Yo es una máquina, es un punto de referencia y yo creo que la seva sencillesa fa que és el que no ho fa que és. Jo nunca havia votat a Esquerra i realmente empecé a conocer un poquito a Esquerra con Oriol, que és una persona fantàstica, súper transparente. És impressionante esta gente, son muy buenos, muy buenos políticos. Eso me lo vi, ese especial. Molt bona tarda a tothom. Com a candidata de la ciutat de Tarragona us volia donar la benvinguda a tots en aquest acte per celebrar aquestes eleccions que seran històriques i voldria donar-vos la benvinguda més cordial i agraïda a tots i bueno, dir-vos que el candidat no s'ha espantat, ni l'Oriol ni el Pep s'han espantat, no han marxat corrent, sinó que fora s'han quedat més de 300 persones. Ells són fora, ara han anat doncs, a saludar una mica, donar les gràcies a la gent que és fora i després entraran perquè aquí dintre doncs, puguem seguir més o menys amb normalitat. En aquest espai on ens trobem, en aquestes parets amarades d'història, avui ens hem congregat per donar un petit passet que esperem que ens ajudi a que diumenge fem un pas de gegants, que serà el pas que farem cap a la independència del nostre poble. Aquest teatre, el Teatre Metropol, va néixer com a seu del patronat obrer a principis del segle XX, en plena restauració borbònica. En uns moments en què la societat de tarragonina, la gent de Tarragona, de fet com la del conjunt de Catalunya, bullia i s'organitzava cívicament, copiant les restriccions i les limitacions d'un estat que ni els estimava ni els entenia. Poble i jovent han estat presents en mil i una manifestacions que han tingut lloc en aquest espai. Des del cineclub de la universitat, que es va fer en plena transició postfranquista, fins les tradicionals representacions dels Pastorets, la més clàssica, la del Folky Torres, i la més irreverent, la del Josep Bargalló, que tradicionalment es representen en aquest mateix escenari. Poble i jovent, que avui trobem perfectament representat pel candidat de les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, regidor de Cultura,
de l'Ajuntament de Montblanc. Us deixo amb el Jordi Albalat. Bon vespre a tots i totes. L'11 de setembre, la societat civil de la mà de l'Assemblea Nacional Catalana va marcar un abans i un després. Aquestes són les eleccions més importants dels últims 30 anys. Aquest diumenge no podem perdre el tren. No podem perdre el tren del futur que ens porta la llibertat. La GERC, volem decidir el nostre futur. El jovent, també volem ser arquitectes del nou país. Volem un país lliure, un país just, un país més sostenible i radicalment més democràtic. On tots els joves tinguem les mateixes oportunitats, que garanteixi un dels pilars bàsics de l'estat del benestar, que és sens dubte l'educació, perquè un país amb un bon sistema educatiu és un país en futur. Aquest any, el govern de Convergència ens ha augmentat les taxes universitàries amb un 66%, deixant joves a les portes de la universitat perquè no s'ho poden pagar. Nosaltres volem una universitat pública i de qualitat, que tingui el català com a llengua vehicular, on el pagament de les matrícules vagi condicionat al poder adquisitiu, amb un sistema de beques just per als estudis postobligatoris, que ajudi a les classes populars i a la classe treballadora, que paguin els fills de la burgesia catalana, que són els que més tenen. En el que portem d'any, 30.000 joves ja han marxat a buscar noves oportunitats a l'estranger. I un de cada dos joves està a l'atur. I el conseller Mena ens diu que el millor que podem fer és agafar la maleta i marxar. Aquest no és el nostre govern. Un govern que envia els seus joves a Londres a servir cafès és un govern que hipoteca el futur dels seus joves, i aquest no és el govern que nosaltres volem. Nosaltres volem un govern que aposti pels joves, creant un nou acord de mesures d'ocupació juvenil amb tots els agents socials i democràtics per combatre aquest elevat índex d'atur juvenil i ajudi els joves emprenedors amb instruments financers per tirar endavant els seus projectes, contribuint a la construcció d'un nou país per a tothom, la construcció de la República Catalana, un país lliure però un país just. Si continuem dins de l'estat espanyol, dins del Regne d'Espanya, aquest país que volem no és possible. El país que hem somiat mai serà realitat. Diumenge ens toca decidir, i el jovent decidim Esquerra Republicana. Acabo, i m'entendreu, perquè aquesta és una terra de castells, i amb Esquerra Republicana podem fer la diada més gran de tota la temporada, perquè tenim tot allò que ens cal per aconseguir-ho. Tenim tots els components necessaris per carregar el castell més important de la història, la pinya, la força d'un poble que el passat 11 de setembre va omplir els carrers de Barcelona amb un desig: independència. El tronc, l'equilibri dels homes i dones d'Esquerra Republicana Catalunya Sí a la demarcació de Tarragona, encapçalats per el Pep Andreu. El valor, la GER del territori, som el millor pont de dalt que podem tenir per construir aquest castell, perquè avancem a pas ferm per tornar a ser el pal de paller de l'independentisme al Camp de Tarragona, a les Terres de l'Ebre i al Baix Penedès. En jovent volem formar part d'aquest moment històric i estem preparats per ser-ho. El seny, l'Oriol Junqueras, un home capaç de cohesionar-ho tot i amb una bona veu, és el nostre cap de colla, que ho cridi ben fort, terços amunt. Comencem a construir aquest castell que tots hem somiat, que l'enxaneta faci l'aleta quan més aviat millor, que toqui el cel amb la mà i acaroni l'estel de llibertat que ens portarà al país que nosaltres volem. Un nou país per a tothom, una República Catalana lliure i independent. Et
et donem 6 arguments per ajudar-te a convèncer un amic que voti Esquerra Republicana de Catalunya. Esquerra és l'únic partit que sempre ha portat el procés d'independència de Catalunya en el seu programa electoral. 2. Estem a favor d'una república catalana on no importi l'origen dels seus ciutadans, sinó el compromís de compartir un futur en comú. Una república totalment democràtica, transparent i al servei de les persones. 3. Catalunya serà una república amb un estat de benestar de primera divisió, amb un ensenyament i una sanitat per a tothom. 4. Esquerra Republicana de Catalunya reforçarà el suport internacional i dialogarà amb la Unió Europea per ser-ne un nou estat membre. 5. La independència de Catalunya significarà reduir l'atur del 22% al 12% i destinar els 16.000 milions d'espoli fiscal per aconseguir superar la crisi actual. 6. Una Esquerra forta al Parlament assegura el procés cap a la independència. Votant Esquerra tenim la seguretat que tots els vots es convertiran en diputats independentistes. Si cadascú de nosaltres convenç una persona perquè voti Esquerra Republicana de Catalunya, aconseguirem ser una força majoritària al Parlament. T'imagines el president de la Generalitat i el cap de l'oposició junts defensant la independència de Catalunya davant la Unió Europea? Fem que això sigui realitat. Vota independència. El Metropol no és només història, també és part d'una magnífica expressió de l'arquitectura modernista tan arrelada al poble, que ha esdevingut un dels grans referents culturals de Catalunya. Una arquitectura capaç d'abraçar les especialitats més diverses i en les que l'artista i l'artesà fonen els seus coneixements per crear la gran obra d'art. Josep Maria Jusol, l'arquitecte a qui li van encarregar la construcció de la seu del Patronat Obrer, va saber reflectir magistralment l'esperit del modernisme en aquest teatre. Ara us vull presentar el primer candidat del Tarragonès a la nostra candidatura. Ell és l'alcalde de la Secuita i va estar president del Consell Comarcal del Tarragonès en la legislatura anterior. Un alcalde estimat i orgullós del seu poble, que té l'immens privilegi d'acollir una preciosa església modernista, obra, sabeu de qui? També de Jusol, igual que el Metropol. Amb tots vosaltres, l'Eudald Roca. Molt bona tarda, companys i companyes d'Esquerra Republicana de Catalunya i Catalunya Sí. És un honor i un plaer estar aquí. I és encara un honor més gran formar part d'aquesta llista encapçalada per el Pep Andreu i el Lluís Salvador. Per tant, abordem aquestes eleccions amb força, amb molta força, i amb molta més que força, amb molta il·lusió. Perquè aquesta il·lusió, sabem que reflecteix a les cares de la gent. I sabem que reflecteix a les cares de la gent perquè la gent ha de prendre una de les decisions més importants que haurà de prendre com a persona, com a ciutadà i com a país. Estem a punt d'abordar unes eleccions al Parlament de Catalunya, però no unes eleccions qualsevol. Seran unes eleccions plebiscitàries. I aquestes eleccions plebiscitàries només les podem guanyar amb aquest entusiasme que es contagia d'aquesta sala. Jo com a alcalde del meu poble tinc una relació molt, molt afectuosa amb els veïns. Els alcaldes ens agrada molt parlar amb els veïns. I aquests dies que hem estat de campanya amb el Pep Andreu han recorregut molts pobles, com és el meu, però molts pobles de tota la demarcació. I estem trobant aquest escalfor de la gent, aquesta gent que ens diu endavant, no afluixeu, sigueu la nostra veu. I la gent d'Esquerra volem ser la veu de tots. Volem ser la veu dels pagesos que veuen com han de viure de subvencions i els seus fills han d'abandonar la terra. Volem ser la veu dels pescadors amb vedes i cada vegada més gasoil, més sal al cost del gasoil. Volem ser la veu d'aquelles persones, i vosaltres en coneixeu moltes, que s'aixequen cada dia a tret d'alba per anar a buscar feina i no desfalleixen. I l'endemà es tornen a aixecar a tret d'alba per anar a buscar feina. I d'aquelles persones que tenen feina però estan acollonides perquè en qualsevol moment
amb les reformes liberals, la poden perdre, i la poden perdre per dos duros. I aquells mestres que veuen les seves aules cada vegada més atapeïdes, on no se'ls supleixen les baixes, ni les maternitats, ni res de res, i aquells alumnes que estudien com poden, cada vegada amb més mitjans. I aquests alumnes són el nostre futur, són el futur del nostre país. I hem d'aconseguir que de les nostres aules surtin gent preparada, ciutadans lliurepensadors que puguin afrontar el futur del país. Per tant, des d'Esquerra Republicana volem ser aquesta veu. I volem ser la veu dels sanitaris, que voldrien fer molt més i que moltes vegades supleixen amb el seu esforç personal a la mancança de l'administració, plantes tancades d'hospitals, gent gran que espera 5 o 6 anys perquè els canvien una pròtesi de genoll o els operin de cataractes i que ens diuen estan esperant que em mori per estalviar-se la pensió. Doncs no, volem ser aquesta veu i de les mestresses de casa i de tots plegats, de tots els ciutadans de Tarragona, volem ser aquesta veu. Jo vaig de número 6 i és un orgull d'anar de número 6 en aquesta llista. Però si jo no puc ser la veu, estic segur que la Irene ho serà. I si no, ho serà el Paco Gas. I si no, ho serà la Teresa. I si no, ho serà el Lluís Salvador. I segur, segur, segur que el Pep Andreu ho serà. I si podem, ho serem tots 6. O tots 9, o tots 18. Perquè tots som nacionalistes de merda. I ningú podrà callar aquesta veu d'Esquerra Republicana de Catalunya, perquè amb aquesta nova criatura, amb aquest nou país que ha de néixer, com diu en Joan Tardà, i si ho diu en Joan Tardà és que algú ho havia de dir, ha de néixer mirant cap a l'esquerra, ha de néixer mirant cap a la societat, perquè no canviarem tot perquè tot continuï igual. Volem un país radicalment democràtic i just per tothom, amb justícia social. I per això estem tots 18 aquí al peu del canó. I els 5 reserves també. I ara, companys, ens alegrem molt d'aquest camí que moltes vegades només tenia la nostra empremta. Estiguem molt acompanyades i ens alegrem molt que aquells que remenen les cireres ara treguin les senyeres, ens alegrem molt. L'hem de fer tot junts, però Esquerra Republicana ha de ser una força decisiva, decisiva perquè aquestes polítiques socials i aquestes polítiques de país, de Catalunya lliure, arribin a bon port. I necessitem la vostra ajuda. Moltes gràcies. De dècades i dècades... tindrien impedint la seva pensió amb el projecte separatista i rupturista d'una Catalunya independent. Amb aquest coll d'independència acabarem sortint de l'euro i fent servir els diners del monopoli. En Xavi i l'Iniesta hauran de fer de dosos, en Cesc de cotxador, el Messi de xereta... Catalunya sortirà del cop a vulgui i del sistema solar. Aquesta refugi d'independència. Haurem de renovar tots els carnets, només ens servirà el del Club Super 3. Independencia en ningún territorio de España. Nada positivo se ha construido nunca en la historia de ningún pueblo ni de ningún país rompiendo la baraja. Nada. Soy un dirigente político español. En el programa aparece lo del Estado propio, nunca se habla del Estado independiente. I amb el que ens va costar aprendre a dir independència, i ara no ens ho deixaran dir més. Has de pensar que ens faran fora del sistema mètric decimal, eh? Amb pams. Coi d'independència, acabarem tots desnudrits com en Gandhi. Coi d'independència, com ho faré ara jo per veure cada setmana la senyora de la pensionòloga? Torrai, i jo? El somriure que em dedica la Rosa Díaz des de l'escó del davant, el parler. Independència, t'estimem. Vine d'una vegada. Coi d'independència. Va, que ja posa. La independència serà el millor que us hagi passat a la vida. Vota independència. Vota Junqueras. El 25 de novembre, vota. Vota Esquerra. Vota Junqueras. Vota independència. Recorda, el 25 de novembre, vota independència. El 25 de novembre, vota independència. Thank you.
Com heu vist, en aquestes eleccions no ens presentem sols. Ho fem en coalició amb Catalunya Sí, que és una plataforma cívica amb molta gent que ens dona suport i que ens acompanya. En un dia com aquest, en un espai com aquest, consagrat a la cultura popular, ens havia d'acompanyar una persona que fa de la cultura una de les seves claus vitals. Creant cultura, difonent cultura i ajudant a altres que fan també cultura. Una persona generosa i compromesa amb el seu poble i en general amb el poble que formem tots els que estem aquí. Una persona que posa en evidència que la cultura de veritat va molt més enllà de la representació i del virtuosisme. La cultura de veritat vol dir compromís, compromís amb els que pateixen i compromís amb els que t'estimes. Una cultura que només es pot fer des del compromís ètic i l'anhel de llibertat. Ell no és de Tarragona, tot i que hi va néixer, això se li ha de tenir en compte. Oficialment no és de Tarragona i de sentiment ell mateix diu que és d'un poblet, un poblet molt, molt proper aquí a la nostra ciutat. Ell és de Constantí. Tots sabeu ja de qui parlo. Us vull presentar amb un magnífic músic, candidat de la plataforma Catalunya Sí i que avui parlarà en representació de tots els seus companys. Amb vosaltres, el Joan Reig. Moltes gràcies. Quin mal rotllo sortir darrere de l'escenari del Bono. Per un moment semblava el passatge del terror, això. Voleu dir que no són aquí? Bé, gràcies per convidar-me. És un honor i una responsabilitat molt gran, això de fer de representant, de parlar en boca de la gent de Catalunya Sí, aquesta plataforma de periodistes i gent de la cultura i de l'art que donem suport en aquest projecte d'Esquerra Republicana de Catalunya i el projecte d'Oriol Junqueras. Jimmy, podies pujar i ajudar-me, home? N'hi ha d'altres per aquí amagats de Catalunya Sí. Sabeu que l'heu vist, no? Ja no sóc el millor bateria de la sala. Ja n'hi ha un que m'ha passat al davant. Bé, molt breu, perquè l'escaleta diu que tinc 3 minuts i no sé si en tindré prou. Però bé, anem al gra. El meu compromís és molt ferm amb Catalunya Sí, amb Esquerra Republicana, però no es creieu que ha sigut fàcil això, perquè jo tinc una generositat democràtica fora de mida. M'explico. Hi va haver unes eleccions municipals que anava a les llistes d'Esquerra Republicana de Catalunya per Constantí, com a independent. Vaig anar a Vic a donar suport a la gent de la CUP. I a Prades vaig donar suport a Convergència i Unió. Tinc un cor generós o no? Entre poc i massa, la mare deia que la mesura passa. Ara ja em vaig fent gran i ja vaig trobant la meva gent i ja vaig trobant el meu camí. Per això sóc aquí. Però insisteixo, no ha sigut fàcil. I si analitzem una mica els lemes, els ítems que diuen ara la gent dels mitjans de comunicació dels diferents partits, home, triar entre la CUP i Esquerra, doncs sincerament vaig tindre els meus dubtes, no, perquè m'he mogut entre l'Esquerra Independentista i Esquerra Republicana, però mirant els ítems tenia els meus dubtes i us explicaré per què. Ho he dirigit perquè no me'n recordo, clar, de tots els d'això. Mireu, n'hi ha uns que diuen la voluntat d'un poble. Home, això ho comprem tots, no? La voluntat d'un poble, la independència, es va demostrar l'11 de setembre. Però clar, surt amb aquelles mans així. I els que tenim ja 50 anys ens recorda Camilo VI fent de Jesucristo Superstar. Oh, sana, hey, sana, sana. Després, sota hi ha un d'això més petit que hi diu, a veure, que m'he deixat les ulleres, diu, fem-ho possible, ja era hora. Ja era hora, eh? Perquè hem passat uns quants anys, eh? Sembla que hagin caigut del cavall. Ja era hora. Ara se'n donen compte que la gent vol independència? Doncs mireu, tot això és fruit de gent que és aquí en aquesta sala. Tot això ho ha posat damunt de la taula Esquerra Republicana de Catalunya. No només Esquerra Republicana de Catalunya,
però bona part Esquerra Republicana de Catalunya. Tot l'independentisme, tot això, ve de bastant lluny. Tot l'independentisme que en un moment donat Esquerra Republicana de Catalunya se'l fa ser, hi ha una generació, aquí hi ha uns quants senyors i senyores que van fer aquest gran pas, i van agafar un partit vell i li van donar una empenta nova i van fer que el vell partit de Mercè de Companys es fes descaradament i sense prejudicis independentista. Van entrar al Parlament i a partir d'aquí la independència es normalitza, insisteixo, no són els únics. Doncs bé, després d'uns quants anys, tot això que deia Esquerra Republicana de Catalunya al Parlament, tot això que molts ens menyspreaven, començant per aquests de Camilo Sesto, molts ens miraven així i se n'enfotien, resulta que ara està damunt de la taula, i d'això en diuen centralitat política, i ara ho defensen, i ara ells ho volen rendibilitzar. Doncs no. Com a mínim ho han de compartir, no han de permetre que la dreta rendibilitzi el procés de la independència de Catalunya. I anirem junts. Però no cal que vagin al davant. Si van al davant ens tindran al costat amb una vara per veure que no s'escapin gaire. Bé. Un altre ítem, un altre lema que he llegit per les carreteres i pels cartells i per les tàpies. Diu, federalisme. Aquests sí que han caigut del cavall. Aquests sí que han descobert el seu cavall. Aquests han descobert el seu cavall. I la seu cavall, si no està ben cuinada, fa calenor. Per la mort de Déu, on va, això? Heu vist els cartells? Un cartell negre i blanc. No, no la independència. Si sembla l'esquerra de Miliquito, per la mare de Déu, on van amb aquests cartells? Després no s'ho perdeu. Ara hi posa federalisme aquí. Aquest partit que diem aquí posa federalisme. Però abans hi posava nou PSC i sortia la cara de Xavier Sabater. Nou PSC. Això sí que era nou. De totes maneres, sabeu per què hem intentat amb la paraula federalisme? Perquè jo sóc de federalista. Evidentment, la República Catalana ha de ser una federació de catalans, de valencians, de balears i de la gent de la Catalunya. N'hi ha un altre de més divertits. Aquests sí que són bons. Però també me van tentar de cop, eh? De cop vaig dir, hosti, tenen raó. Diuen, Catalunya sí, Espanya també. Claro, Catalunya nou estat d'Europa, i Espanya també. Però que vagin en compte amb les amenaces aquestes de que si se fotran fora de l'euro, es fotran fora d'Europa, que vagin al tanto, que no els hi fotin amb ells fora. Això és com aquell pagès del meu poble que va vendre el ruc i es va quedar amb el carro. Vol dir que creieu que Europa vendrà el tractor i es quedarà amb remol? Què farà Europa amb remol? Catalunya no ha estat d'Europa i Espanya els millors veïns, home, clar que sí. Anirem de festa tots junts, si vulgui, clar que sí. I n'hi ha uns altres, que diu Mecor Unidos. Mecor Unidos, home, clar. Països catalans lliures i units. El País Valencià, la Catalunya del Nord, evidentment, els països catalans ben units. Ja se'n van encarregar els que van fer la Constitució fa una colla d'anys, aquest partit que és tan constitucionalista, ja se'n va encarregar de prohibir la federació entre comunitats autònomes. Això es va fer només perquè els catalans de nord, del sur, de Salses a Guardamar, de Fraga fins a Mahó, no ens poguéssim unir. I ho van fer perquè bascos i navarres tampoc no es poguessin unir. Doncs molt bé, Mecor Unidos, clar que sí, en castellà i tot, per què no? Tots els catalans ben units i lluitant per la independència. Doncs bé, tot i aquests
partits que han estat a punt de tentar-me, al final, insisteixo, sóc molt generós, tinc una generositat democràtica que fa escarrifar el món. Doncs al final, després d'hores, hores de reflexió, consultant-ho amb mossèn Joaquim, que és el capellà del meu poble, amb el meu assessor espiritual, he arribat a la conclusió que s'ha de votar Esquerra Republicana, que s'ha de votar a Pep Andreu, els que són tarragonins, i s'ha de votar a l'Oriol Junqueras. Per fi he trobat el camí després de deliberar molt i ara ho tinc clar. I mireu que no em faci militar ni tot. Jo sé un, perquè jo sé borratxar si em faig militar, perquè fa un munt d'anys que m'ho diu. Bueno, tu m'apadrinaràs, eh? Te toca apadrinar-me. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Diumenge ja sabeu què vull fer. Fem-nos esperar, fem-nos somiar, quan la lluita no la veia davant. Veia davant, des de la gama, la fera es viure sempre que ha passat. Esperem el gran, sense acceptar, esperem que la gama doni sense acceptar. L'hem de treballar, l'hem de treballar, cada dia no se'n ens passi mal. No som molt passats, cal pensar en comptar, una prova avui és bastant justa d'endavant. Cal que deixi flors al camp de cristal. Fem-nos esperar, fem-nos somiar, esperem-nos en lluita per la lluita o la mà. Fes un lloc de mar, fes un mar a mar, la fes viure el que va passar. Aterrem l'enmig, aterrem l'amor, abarquem-nos que ens amagui en la claror. Hem de veure i clar, el camí és llarg i ja no tenim temps d'equivocar-nos. Cal anar endavant sense perdre el pas, cal regar la terra i no s'hi vol un treball. Cal llegir prou de cada instant, cal llegir prou de cada instant. M'és especialment grat presentar-vos el número 2 de la candidatura de Tarragona. Ell és un treballador rigorós i incansable, un repitenc que compta amb l'estimació de tota la gent de les Terres de l'Ebre, i s'ho dic jo, que tinc família allà a la Ràpita. Compromès en la transformació del territori, que, amb tota raó, sovint se sent menys tingut. Les lluites per la defensa de l'Ebre, contra la sobreexplotació nuclear, denunciant la manca d'infraestructures, que sí, a tot arreu, són a tot Catalunya, són deficitàries, allà són extraordinàriament deficitàries, han donat sentit al seu compromís polític. Perfectament conscient que mentre estem a l'estat espanyol, aquests problemes no tindran una solució satisfactòria. Enginyer industrial de professió, ha estat delegat del govern de Catalunya a les Terres de l'Ebre i també ha estat regidor i alcalde del seu poble. La Ràpita, ja s'ha dit que era de la Ràpita. Actualment és secretari general adjunt d'Esquerra Republicana de Catalunya. Ell és el Lluís Salvador. Bona
nit, bona tarda a tothom. Jo us volia anar a feina, però després del xong que mos ha apuntat el Joan Reig, ja no sé si em prendreu en sèrio. Ara fiqueu sèrio que us vaig anar a feina. Mos queden 3 dies de feina. Mos queden demà, que és campanya electoral, però que ningú es pensi que el dissabte se pot fer festa. Dissabte i diumenge a rascar fins a l'últim vot. Mireu, quan vam començar aquest procés electoral, ara fa un mes, allò quan començàvem la precampanya, un dia el nostre president, l'Oriol Junqueras, va fer una roda de premsa i va anunciar que Esquerra Republicana volíem i que seríem la segona força política el dia 25 de novembre. I molts dels que sentien aquella roda de premsa ens van mirar de reull, alguns en una mitja rialla, allò enmig fotent-se, i els altres allò en cara de pena, els més considerats en cara de pena. Avui, després pràcticament d'un mes, aquells que feien la mitja rialla estan fent cara de pena, i aquells que feien cara de pena ja tenen un somriure d'orella a orella. I la veritat és que després d'aquestes setmanes, d'aquests dies intensos, que hem tingut l'oportunitat que l'Oriol ha anat sortint pels mitjans de comunicació, en entrevistes, en algun debat, pocs, perquè algun no mos han deixat ni anar-hi, sabeu que ja us ho feien massa temor, després de que hem tingut l'oportunitat que l'Oriol ha anat explicant les nostres propostes, les nostres alternatives, propostes que per una banda van adreçades a configurar una gran majoria de partits, una gran majoria també social per avançar cap a la República de Catalunya per una banda, i per altra banda propostes que van encaminades des de la serietat, des del rigor, des de la solvència i des de l'educació que el caracteritza, propostes per a crear una alternativa de govern en l'econòmic i en el social a les polítiques que Convergència i Unió ha vingut desplegant durant aquests 2 últims anys des del govern de Catalunya. I després d'aquestes setmanes, les últimes enquestes de l'últim cap de setmana ja ens posaven pràcticament a totes, o bé en segona posició o bé en tercera posició, pràcticament a tocar i batallant per esdevenir la segona força política del futur Parlament de Catalunya. Segurament en aquests moments ens estem jugant la segona força política en el Partit Popular, després que el senyor Navarro, per voluntat i per mèrits propis, ha acabat sortint de la carretera. Queden 3 dies de faena, us recordo, 3 dies de faena, fins a les 8 de la tarda del proper diumenge, per anar acabant de convèncer a tots aquells indecisos que encara queden. I aquells que coneguésseu indecisos a la vostra escala de veïns, als vostres municipis, si no els convenceu vosaltres mateixos, feu que escolti que no Junqueras i de ben segur acabaran convençuts de que han de votar Esquerra Republicana de Catalunya. Ens queda molta feina a fer, feu 3 dies de feina, rasquem tots els vots i hem de guanyar el Partit Popular. Estem a punt de fer història, estem a punt de ser la segona força política del nostre país. Escolteu, aquestes eleccions van de crisi econòmica, van de crisi social i van d'independència, van de 2 coses. Van de gent que està patint i que està patint moltíssim i van de la possibilitat de crear un futur millor a partir d'un estat propi. Van, en definitiva, de problemes i van de solucions. I alguns des de la dreta, aquests últims anys, des de Convergència i Unió i des del Partit Popular, agafadets a la mà, ens han dit que la solució als nostres problemes se trobava aplicant retallades socials. I tant de bo que les han anat aplicant. I han anat retallant el nostre estat del benestar, i han anat retallant la nostra sanitat pública, i han anat retallant la nostra educació pública, i han anat retallant les nostres universitats, i han retallat el poder adquisitiu de les classes mitjanes i de les classes populars, pujant els impostos, pujant l'IRPF, pujant l'IVA, incorporant nous impostos com l'euro per recepta. I com heu vist, ja estem fora de la crisi. Ja s'ha acabat l'atur, ja s'ha acabat els problemes financers que tenia el govern de la Generalitat, i ja ho tenim tot arreglat. Després de 2 anys, Convergència i Unió va agafar un país en crisi i avui ha deixat un país trinxat. Va agafar un país on ens van prometre que reduirien l'atur a la meitat en 2 anys i en aquests moments tenim 120.000 aturats més. Van agafar un govern de la Generalitat en una situació complicada, en un endeutament important i en aquests moments han deixat un país rescatat en mans de Madrid, en mans del Montoro i en mans del Rajoy. Van agafar un país on hi havia la gent jove, més o menys, i anava intentant guanyar-se la vida, i avui 30.000 dels nostres joves han hagut de marxar de Catalunya perquè el nostre país no els oferia cap oportunitat ni una. Per altra banda, des de l'esquerra clàssica, des del Partit Socialista i fins i tot també des d'Iniciativa,
s'ha donat com a resposta de no a les retallades, però no a cap retallada. I des d'Esquerra Republicana, els ho venim intentant fer reflexions als companys de la resta de partits d'esquerres, que escolteu que tenim la caixa buida, de que a Madrid hi ha uns senyors que ens van buidant cada dia la caixa del govern de la Generalitat, de que no tenim prou recursos econòmics per a recuperar i per a refer l'estat del benestar i que alguna cosa hem de fer. Hem intentat buscar i trobar un nou sistema de finançament que solucioni els nostres problemes econòmics. Hem intentat arribar fins i tot a que ens arribar a un acord de que ens concedís el Consell Econòmic, ens han trobat una porta tancada, ens han trobat un no com una casa, i en aquests moments l'única via, l'única recepta, l'únic camí que ens queda és la independència. I els apel·lem a la gent d'Iniciativa i a la gent socialista de que triem i que avancem junts també, ells conjuntament amb els altres que ja s'han sumat al carro cap a la independència. I uns, els socialistes, en lloc d'afrontar el problema, en lloc de resoldre el problema, ens proposen de fer una comissió. D'allò de dir, o solucionem el problema o ens reunim. I el senyor Navarro ha creat una comissió i diu que ha convocat el Bono, el Rodríguez Ibarra, el Pepe Borrell i el Marcelino Iglesias, que l'altre dia també es va apuntar a la festa. I es veu... Intentant-nos convèncer, veure si algú vol passar-se en això del federalisme, estan trobant algú per Madrid, encara que sigui, per poder reportar els seus mítings i ensenyar-lo, que ja aneu veient, que cada vegada que en porten un, us ho fot un escàndol. Diu que es van reunint i que reuneixen a València. Les nostres fonts d'informació diuen que s'estan reunint a València i concretament allà a la Lluna de València. Nosaltres... Vosaltres, l'Herrera, diu que encara no ho sap. Diu que la pregunta més important que avui tenim els catalans i les catalanes damunt de la taula, diu que encara no té resposta. Encara no sap respondre, encara no sap si vol ser independent com el Junqueras, si vol ser interindependent com el Mas, si vol ser confederalista com el senyor Duran i Lleida, si vol ser federalista com el Navarro, o si vol ser humano com els de l'Escut. Diu que no ho sap, que encara no ho té clar. I en definitiva, des d'Esquerra Republicana li anem dient que se'n vagi al racó de pensar i quan tingui la resposta que llavors se presenta per a president de la Generalitat de Catalunya. Esquerra Republicana tenim molt clar que quan hi ha una situació de crisi, quan cauen els ingressos, quan les famílies no tenen ingressos, les empreses no tenen ingressos, quan la Generalitat no té ingressos, el que s'ha de fer és retallar. I s'ha de retallar i de valent. I des d'Esquerra Republicana tenim clar que s'ha de retallar l'espoli fiscal, que s'ha de retallar l'espoli social, que s'ha de retallar els ministeris que des de Madrid ja no tenen competències perquè es van transferir a les comunitats autònomes, tenim clar que s'ha de retallar el Senat, que s'han de retallar el Tribunal Constitucional, que s'han de retallar els ABES, que s'han de retallar els pressupostos de l'exèrcit i tantes coses. Però des d'Esquerra Republicana també tenim molt clar des de fa 81 anys que ni el PP ni el PSOE tenen cap intenció de retallar res de tot el que us ho proposem, que l'únic que tenen intenció i han vingut retallant és la dignitat nacional del nostre poble i és el nostre futur. I com tot això sabem que no ens ho arreglaran, des d'Esquerra Republicana ja plantegem directament que el que hem de fer i l'única cosa que podem proposar i decidir els catalans de retallar és el mapa d'Espanya i separar-nos i aconseguir un estat propi, aconseguir un estat lliure, independent, un estat sobirà i un estat europeu, per si al Mas no li quedava clar que és el que volíem. Independent, sobirà, lliure i europeu. I tal com han fet tants i tants estats en anterioritat, durant el segle XX, sabeu que durant 27 estats han aconseguit la seva independència, fent ús de la democràcia, del principi de la radicalitat democràtica des de la legitimitat que ens dona el dret a decidir i la voluntat dels pobles. I així ho reconeixen les Corts Internacionals, que damunt de la democràcia, damunt de la voluntat d'un poble, no hi ha lleis ni constitucions, que, per molt espanyoles que siguin, que ho puguen aturar. I des d'Esquerra ens presentem en aquestes eleccions amb el compromís de fer tot allò que estigui a les nostres mans per aconseguir la independència del nostre país per al 2014. I no posem cap condició, cap ni una, com fan altres, com fa el senyor Mas, que diu que avançarà cap a la independència si trau, només si trau, la majoria absoluta. Esquerra Republicana, assumim el compromís que només que traguéssim un sol diputat, ens trencarem la cara i ens deixarem la pell per aconseguir la independència del nostre país, perquè en aquests moments hi ha una majoria social a Catalunya que ha pres la decisió de que hem d'esdevenir un futur estat d'Europa. Un estat, una república catalana, com la va somiar el president Macià, una Catalunya lliure, una Catalunya socialment justa, econòmicament pròspera i espiritualment gloriosa.
I deixeu-me dir també, per anar acabant, que des d'Esquerra Republicana estem molt contents, il·lusionats, feliços que molts i molts de milions de ciutadans del nostre país hagin fet un pas endavant i s'hagin sumat al nostre projecte. I també estem feliços que altres partits s'estiguin aproximant a les nostres tesis. Però també us hem de dir que volem anar a dormir en un ull tancat i en l'altre obert, perquè no m'ho acabem de refiar de certs socis que ens volen acompanyar i esperem que ens acompanyin en aquest camí. Especialment escèptics estem d'aquells que no van anar a la manifestació i que el dia després van dir que havien anat en espírit i després han acabat fent de mesies, com comentava l'amic Joan Reig. I no m'en fiem per multitud de motius, però sobretot perquè el dia 10 de setembre Convergència i Unió i el Partit Popular tenien pactes de sang, pactes de ferro a pràcticament totes les institucions del nostre país i també de l'estat espanyol. Com bé sabeu, Convergència i Unió ha donat suport, el senyor Duran i Lleida concretament, al senyor Rajoy a Madrid durant l'últim any. I la senyora Sánchez Camacho ha donat suport al senyor Mas durant els últims dos anys des del Parlament de Catalunya al govern de la Generalitat. I estan governant junts la Diputació de Barcelona, els quatre consells comarcals de les Terres de l'Ebre, l'Ajuntament de Reus, l'Ajuntament de Castelldefels i tants altres ajuntaments. I la gent de bona fe, que segurament sou tots els que ens acompanyeu, pensareu que si el dia 12 de setembre us va caure aquell sant que tenen al capçal del llit i van abraçar la fe de l'independentisme, gent coherent i conseqüent trencarien tots aquests pactes que tenien en el Partit Popular. Us suposo que si no hi ha hagut un canvi d'última hora mentre baixava de Barcelona cap aquí, avui encara mantenen tots i cadascun dels pactes entre els dos partits i mentre aquesta campanya electoral en la mà esquerra fan veure que s'estan barallant, en la mà dreta continuen agafadets a la mà i mantenint tots i cadascun dels pactes a totes les administracions del nostre país. I abans d'ahir el senyor Mas anunciava als mitjans de comunicació que no es tornaria a equivocar, que no tornaria a pactar altra vegada en el Partit Popular. És impossible que pacten altra vegada en el Partit Popular, perquè ja els té tots fets els pactes, ja ha pactat a tot arreu, el que ha de fer és trencar els pactes que ja té i donar una prova de vida, una prova de fe, una prova de sinceritat. Esquerra Republicana i la gent de Catalunya sí, hem de tindre molt clar i hem de tindre molt present que per a aquest projecte, que per a aquesta il·lusió que anem a emprendre, que en aquest projecte esperançador podem confiar sobretot i possiblement només en les nostres forces i en els diputats i diputades que sortiran elegits per la nostra coalició. Unes eleccions que seran històriques, com bé sabeu, unes eleccions de les quals ens juguem el futur del país i tenim damunt de la taula la possibilitat d'aconseguir l'estat propi. Des d'Esquerra Republicana farem tot allò possible perquè així sigui. I des d'Esquerra Republicana volem apel·lar a tothom, sobretot als independentistes, que ningú se quedi a casa el dia 25 de novembre, que tothom vagi a votar. I també volem apel·lar que cap vot independentista acabi tirat a la basura i sobretot també volem apel·lar que cap vot d'esquerres servisca per a continuar avalant les polítiques socials, les retallades socials que ha vingut aplicant Convergència i Unió durant aquests dos últims anys. Des d'Esquerra Republicana garantim que el 100% dels nostres diputats el dia que toque votarem tots independència i no s'equivocarà ni un. I que el dia que toque, cada dia que toque, votarem justícia social. Escolteu, en aquests moments ens està passant per davant de les nostres generacions, que en aquests moments tenim la responsabilitat de tirar endavant aquest país, el tren de la història. Un tren que Catalunya feia 300 anys que estava esperant que passés. Un tren que sobretot gent que durant aquests 300 anys s'ha estat deixant la pell perquè Catalunya continués sent un país viu, que la nostra llengua es mantingués viva, que la nostra identitat es mantingués viva i que la nostra cultura es mantingués viva. Per responsabilitat, en tota aquesta gent que es va deixar la pell i va deixar la vida en moltes ocasions, tenim l'obligació de pujar al tren, arribar a l'última estació i no deixar-lo passar de llarg. Però sobretot per responsabilitat en les futures generacions, per responsabilitat en els nostres fills, tenim l'obligació de fer el camí i d'arribar a l'última estació, perquè anem a construir un nou país, anem a construir un nou país per a tothom, un país més just, un país més lliure i un país que doni oportunitats de futur, un país que oportunitats de vida als 30.000 joves que han hagut de marxar de Catalunya perquè el nostre país no els donava cap oportunitat. Moltes gràcies. Les retallades del PP i de Convergència i Unió erosionen l'estat del benestar i això, Esquerra, ens dol profundament.
Per això volem la independència, amb recursos propis que ens garanteixin un ensenyament i una sanitat públics de primera divisió, que incentivin el creixement econòmic i reparteixin els beneficis entre tots els ciutadans. Així, farem créixer l'economia i sortirem de la crisi. I Esquerra Republicana ho sabem fer. Farem un nou país per tothom. Persones van cridar un sol clam, independència. La societat civil va exigir pacíficament convertir Catalunya en un nou estat d'Europa. Esquerra, fa molts anys que lluitem per assolir-ho i ara som immensament feliços d'haver contribuït a que avui la independència sigui el gran desig i la gran il·lusió del nostre poble. Cal seguir treballant com mai per fer-ho possible. I Esquerra Republicana ho sabem fer. Farem un nou país per tothom. Parlaré del primer dels nostres. Oriol, tu també ets dels nostres, però ell és més dels nostres que és més d'aquí, eh? La seva és una llarga trajectòria. La veritat és que la seva trajectòria és molt llarga. Jo aquests dies he anat amb ell pel territori per veure la gent dels pobles i sèiem allí i començaven a dir bueno, que si és diputat al Congrés, senador, conseller comarcal, i això anava, o sigui que no s'ho faré tot, que era força llarg. El que sí que voldria destacar-vos dues responsabilitats de les que ha assumit i que em consta que amb ell l'omplen especialment d'orgull. És l'alcalde del seu poble, és l'alcalde de Montblanc i és el vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència. L'associació, de la mà de l'Assemblea Nacional de Catalunya i del Moviment de Consultes Populars, ha contribuït de manera decisiva a l'augment de l'autoestima de tots nosaltres, de tots els catalans. Ens ha fet veure que no hem de viure la dependència de Catalunya com Catalunya vers l'estat espanyol com una maledicció davant de la qual ja no podem fer res. Ens ha fet veure que hi ha una altra possibilitat. Potser toca recordar ara, en aquest moment, que l'Assemblea Nacional va proposar als partits que incloguessin en els seus respectius programes electorals uns punts concrets de compromís amb el procés d'independència. Esquerra vam ser el primer partit que vam assumir íntegrament aquest compromís. Us vull presentar el cap de llista de Tarragona, un home que ha fet molt perquè la comunió d'interessos entre la societat i els partits polítics tingués conseqüències irreversibles pel futur de Catalunya. El Pep Andreu. Bona nit, ciutat de Tarragona. La passada diada va canviar el curs històric del nostre poble. El dia 10, els catalans i catalanes van anar a dormir en un país sense horitzó i sense batec. I el dia 12 ens vam despertar amb un país il·lusionat amb el seu horitzó de la independència i de ser un país lliure. I d'aquella manifestació que va convocar l'Assemblea Nacional de Catalunya i l'Associació de Municipis per la Independència, n'han sorgit les eleccions del diumenge que ve. I en aquestes eleccions, Esquerra Republicana de Catalunya hem anat recorrent totes les contrades i tots els endrets de la nostra demarcació, des del Delta a Prades, a les platges de Tarragona. I jo vull agrair en primer lloc, perquè ho tinc a fer, l'immens esforç que han posat molta gent d'Esquerra Republicana, molts militants i militantes que han recorregut aquests dies totes les comarques de la nostra demarcació. I també vull agrair en aquests moments que sembla que tenim caliu, que el vent
bufe favorablement i ens omple la vela, vull agrair a aquella gent com en Sergi de los Ríos que em va precedir en els moments difícils. En els moments difícils en què la vela no ajudava i que es tenia que remar amb la corrent en contra. Escolteu, en aquestes eleccions ens presentem per fer el que sempre he fet Esquerra Republicana, per estar al davant, obrint sols de llibertat, portant l'estendard de la llibertat de la nostra pàtria, estant al davant en primera línia per seguir avançant dia a dia cap a un país lliure. I també a cops ens tocarà segurament estar al costat del president de la Generalitat per fer pinya, per donar ombro, amb tota la fidelitat que ens correspon i ens caracteritza, si és per anar cap a un país lliure, cap a una Catalunya independent. I això que quedi claríssim. I Esquerra, que hem sapigut i hem donat fidelitat al president Pasqual Maragall i al president Montilla, perquè esperàvem i ens creiem que ens donarien un estatut que seria federalista, que hi hauríem respecte per la nostra llengua, per la nostra cultura i per la nostra gent, que després va acabar com el rosari de l'aurora. Però, escolteu, si el president diu i porta el vaixell cap a la independència, tindrà la fidelitat dels homes i dones d'Esquerra Republicana de Catalunya. No en dubteu. I a cop tindrem que estar enrere, al darrere de tots, perquè quan aquest camí cap a la independència es posi costerut i ple de rocs, quan sigui difícil avançar, quan hi hagin situacions que facin plantejar a una part de la societat, a una part del Parlament, dient que això d'aquí ara no és el moment, no és l'ocasió, que ho tenim que posposar en el temps, que tenim que arribar a un arranjament, estar allà al darrere donant pit com una falca per dir que després de la manifestació de la Diada cap camí sinó el d'avançar amb seriositat, amb rigor, amb valentia cap a la independència és possible, que no podem tirar enrere. I escolteu, tenim certs temors, per això volem que ens dongueu un gran recolzament a la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya. Tenim temors de que no passi el que ens ha passat molts cops en aquest país durant aquesta transició. Per això nosaltres reclamem aquest conjunt de diputats que sigui un reflexe, que tornem a ser allò que en els temps gloriosos ferms d'Esquerra Republicana vam aconseguir a la nostra demarcació. Dic i repeteixo que en aquest caliu que tenim, amb l'impuls que hem sentit aquests dies, tenim que treballar tots fins al diumenge per veure si podem recuperar aquells tres diputats que vam tindre en anteriors eleccions a la nostra demarcació. Escolteu, nosaltres en aquest procés demanem una Catalunya lliure i demanem la Catalunya lliure perquè volem una Catalunya justa, volem una Catalunya independent perquè s'acabi amb l'espoli en què podríem fer front a tota la despesa sanitària i d'educació, que són aquests dos pilars bàsics que mai renunciarem al republicanisme. Volem una Catalunya lliure per poder garantir una sanitat per tothom, de que no hi hagin plantes d'hospitals tancats perquè els
quiròfons treballin. La volem perquè hi hagi un ensenyament igual com quan el Pep Bargalló o la Marta Cid eren consellers d'ensenyament de la Generalitat de Catalunya. I amb les aules que no estiguessin amuntegats els infants d'aquest país. Volem una Catalunya en què hi hagi justícia social i que ningú quedi marginat del progrés. Volem una Catalunya que tothom s'hi senti exclòs. Volem una Catalunya en què tothom, tots i totes, hi tinguin el seu lloc. I no prometem en absolut que amb la independència acabarem l'endemà amb tots els problemes. No és cert. Volem una Catalunya que sabem que a partir del dia de la independència tindrem que treballar i molt, que aquest esperit de la superació del treball, que aquest esperit de tirar endavant cada dia amb l'esforç, que aquest esperit que ha construït la Catalunya moderna pugui tornar a florir i puguem sortir d'aquesta Catalunya que avui està frustrada amb la desesperació i amb la desesperança per fer un país ric que pugui repartir amb tots els seus fills i tots els seus germans la riquesa que podem generar. Per això no volem estar sota el regne d'Espanya que ens està aplicant cada dia, cada mes, cada any, un espoli que no té precedents a les nacions civilitzades. Escolteu, si aquests dies que ens falten segueix el caliu que tots hem sentit en totes les viles, pobles i ciutats, ni estic segur que tindrem un gran resultat. Ni estic segur que aconseguirem treure una gran representació. I aquest cop que ens presentem com aquells moments que sabem que fem història, Esquerra Republicana no tan sols torna i sap retrobar la unitat dintre d'ells, sinó que en aquests moments històrics Esquerra Republicana sap posar la pàtria, la nació, per davant del partit, i això d'aquí ni estic segur que serà l'ideari que guiarà la nova esquerra d'Oriol Junqueras, la Marta Rovira i darrere seu tots plegats. Mireu, jo de jove m'explicaven a casa que l'any 31 els meus oncles, quan passejaven en la campanya aquella que ens va portar la República, que en aquestes nostres contrades, abans de que parlés per tancar l'acte el Macià, pujava a l'escenari amb Ventura Gassol. I amb Ventura Gassol recitava per tots les tombes flumejants. Deixeu-me fer aquest gest en honor a tots els que ens han precedit. Fou una pàtria. Va morir tan vella que mai ningú la gosar enterrar. Damunt de cada tomba un raig d'estrella, sota de cada estrella un català. Tan a la vora de la mar dormia aquella son tan dolça de la mort que les sirenes dia i nit oïa com li anaven desvetllant el cor. Un dia es feu una claror d'albada i des del fons de la tomba més glaçada fermí una veu novella al cant dels cants.
foc nou, baixa del cel i torna a prendre. Ja ha sonat l'hora d'esventar la cendre, o pàtria de les tombes flamejades. Dies vindran de fortes dificultats i ens caldran representants de profundes conviccions, idees clares i prou determinació per no fer marxa enrere en els moments difícils. En aquesta tessitura estic convençut que Esquerra Republicana de Catalunya té un paper transcendent a fer. Per això us demano la vostra confiança, el vostre vot per Esquerra Republicana de Catalunya. Ara és el moment més innecessari de tota la tarda, eh? Aquest és el que no serveix per res, presentar-vos a la persona que tots hem vingut a sentir. Molts ja el coneixíem d'abans, molts de nosaltres, no en persona, però jo recordo que el veia a la tele, ja ho saps, no?, el que diré ara, amb aquella espasa de Jaume I partint les síndries, jo encara la recordo, aquesta escena, llavors no el coneixia de res, eh? Però sí, encara tinc el record. Com tots sabeu, ell és historiador. I segur que us pot explicar moltes més coses sobre Jujol i sobre aquest teatre de les poques que us he pogut explicar jo. Però no és per això per el que està avui aquí. L'Oriol està avui aquí perquè és una persona que suma, és una persona que crea consensos i és una persona que genera somnis. Amb ell hem tornat a creure no només que la llibertat nacional és possible, sinó que som capaços de fer-la possible entre gent molt diferent. Amb la seva experiència vital i política, ens ha ensenyat que de qualsevol persona en podem fer un aliat. Aquí el tenim, l'Oriol Junqueras. Com dic sempre, que quedi clar que no optem a la presidència de la Generalitat, eh? Que optem a la presidència de la República. Ara estaria tentat de fer moltes coses alhora, de fer-ho breu, de fer-ho llarg, de parlar d'història, que m'han dit que no venia a parlar-ne, però que ahir una candidata insigne ens en va fer un tast, ara hi aniré, eh? Podria parlar amb gust d'economia, política, tot clar. No sabem bé com sortirà. Una primera reflexió. Diuen que abans que Francesc Macià pugés a parlar, brollava amb Ventura i Gasol. Ventura i Gasol encenia la gent de tal manera que tothom acabava amb les mans enceses d'aplaudir, la gent plorava d'emoció, i quan arribava el Francesc Macià diuen que tenia prou en acostar-se al micro, si en tenien sort de tenir-lo, i si no, pulmó, i deia: catalans, Catalunya. I amb això n'hi havia prou perquè tothom sortís convençut que en Francesc Macià no només era un gran polític, sinó el millor jugador del món. Òbviament, jo el prestigi encara me l'haig de guanyar i, per tant, no em limitaré a un Catalans Catalunya, però, i us explicaré alguna cosa més. En Lluís Salvador fa un moment explicava que la primera vegada que en una roda de premsa ha posat davant dels companys de la premsa que ens acompanyen amablement a tot arreu, un aplaudiment pels companys de la premsa. Han acabat de guanyar del tot, a veure si fins demà hi ha temps. Escolteu una cosa, davant dels companys de la premsa
vam comentar el fet de que aspiràvem a ser segona força, va haver-hi algun dubte, va haver-hi algú que va pensar, ui, això és una declaració per quedar bé. Estàvem segurs, jo estava segur aquell dia que era molt difícil, era molt difícil, i potser no ho serem, i potser no ho serem, però que era absolutament legítim i que a més havíem d'aspirar i que havíem de fer tot el possible per aconseguir ser segona força. Al llarg de la campanya aquesta percepció ha anat canviant en els actes plens de gent que no pot entrar, que es queda fora, que a vegades hem de fer dos mítings sencers, com ens va passar a Sabadell, que hi havia tantíssima gent a fora, hi havia més gent a fora que dins, que els vam haver de citar al cap d'una hora i quart perquè tornessin a la sala, fer tot el míting, buidar la sala, entrar la gent nova, tornar a fer el míting, etc, etc. O a vegades, com avui, hem hagut de sortir una estona, uns minuts, i adreçar-nos a la gent que no hi ha capigut aquí dins i que s'esperaven a fora i parlar amb ells. La percepció ha anat canviant. No tenim pas la seguretat que això es tradueixi, o tot això es tradueixi en vots el dia 25. Òbviament ens agradaria molt ser segona força, però no ho sabem, no n'estem segurs. Al llarg de la campanya no n'estem segurs, però escolteu, al marge del resultat que fem, i això és molt important, al marge del resultat que fem, que quedi clar que nosaltres estarem aquí per servir el país, i com hem explicat tantes vegades, no ens dediquem a la política per maximitzar el número dels nostres diputats, sinó que ens dediquem a la política per maximitzar el servei al país i a la gent. Per tant, sigui el resultat que sigui, fem el resultat que fem, nosaltres estarem aquí per treballar per la gent d'aquest país. Al llarg de la campanya ens ha passat coses molt curioses i molt boniques, com que els actes sempre estiguin plens, com que desbordem totes les previsions i que malgrat que intentem adaptar la previsió i buscar una sala encara més gran, tot i així ens tornen a desbordar. Això és molt bonic, com podeu entendre, i anima molt i provoca una alegria immensa, i el candidat mai no està cansat i sempre està molt content perquè sempre li encomaneu molta passió tots plegats. Però ahir ens va passar una cosa que jo crec que no havia passat mai, una cosa del tot sorprenent, i és que va haver un debat i nosaltres no ens hi vam convidar i per tant no hi vam poder anar, i ens hauria agradat anar-hi, ens agrada anar a tot arreu i ens agrada molt explicar la nostra visió del món i no hi vam anar. Tot i així, en aquell debat, qui més mencions va aconseguir via Twitter, qui més seguidors va fer durant tot aquell debat, va ser un candidat que no hi era, en Junqueras. No estem gaire acostumats a guanyar en les últimes dècades, eh? I per tant, això de guanyar sense ni tan sols sortir al camp, encara menys. Vam guanyar el debat perquè molta gent ens va trobar a faltar, i es va trobar a faltar a la nostra posició. I el vam guanyar amb seguidors de Twitter, etc, etc. I això que alguns dels candidats que participaven en el debat simultàniament sembla ser que anaven fent missatges al Twitter, anaven fent piulades, cosa que no sabem ben bé com aconseguien fer, perquè en canvi a les imatges no se'ls veia piular, no? I en canvi sortien piulades. Potser fruit de tot plegat i d'aquesta passió per sortir en el Twitter i a la tele i tot alhora, algun candidat, en concret una candidata, es va animar i superant alguns antecedents ja gloriosos del seu partit, va explicar-nos que això d'Espanya té 500 segles d'història. Que 500 segles són molts, eh? Són molts. Fixeu-vos si són 500 segles, que si no m'he equivocat, espero no equivocar-me, eh? 500 segles són uns 50.000 anys, poca broma. Fa 50.000 anys Europa encara no hi era, amb els humans moderns, diguem-ne. Per tant, això d'Espanya deu ser anterior als humans. Que suposo que quan vam arribar tots els humans que sortien de l'Àfrica fa uns 40.000 anys, es devien trobar un estat tot ben organitzat. Que els hi devien, no sé com ho van fer, no sé si els van acollir, no sé quin procés van fer. És possible que ens sorprenguin, i amb el que queda de campanya, o tal vegada la propera, no ho sé, ens anunciïn que han trobat la seu central d'un determinat partit polític a Tapuerca. La campanya va ser això, el candidat s'anima tot sol i
no m'aplaudiu massa, que no fos que m'animés una mica massa. I, bueno, res, he sentit el Joan Reig i per tant veieu que intento seguir-lo, allò. De declaracions d'aquestes últimament n'hem sentit algunes, un altre líder, de fet li diuen lideressa o lideressa. També fa pocs dies va dir que això d'Espanya no s'acaben de posar d'acord, no, entre ells mateixos no s'aclaren. I un parla de 500 segles, l'altre de... I l'Esperanza Aguirre ens va dir que Espanya tenia 3.000 anys. Tampoc no sabem per què la diferència entre 3.000, 50.000, 500, no ho hem acabat d'entendre, malgrat que jo m'hi dedico professionalment, això de la història, Però, bueno, 3.000. Jo m'agradaria compartir amb vosaltres una reflexió. Si això d'Espanya existeix des de fa 3.000 anys, suposo que algú ens explicarà on era la capital, ara fa 3.000 anys, quina llengua parlaven tots, comuna, segur, això segur que era comuna, de fet no sabem si es deia comuna. Que ningú me l'interpreti res. Devien parlar una llengua comuna? No ho sé, o devien tenir un alfabet en comú, cosa que totes les proves arqueològiques descarten, però potser sí. I el que ens queda un dubte, si ja existia, i suposo que es devia dir Espanya, no ho sé, no estic segur, però si ja existia, com és que la paraula Espanya és una paraula d'origen fenici i els fenicis no van arribar a la península ibèrica fins fa 2.500 anys aproximadament? Existia el nom abans que arribessin els que la van batejar? Hi havia un nom anterior que ha desaparegut de la història i que no ens volen dir, que no fos cas que n'aprenguessin massa? I una altra cosa molt curiosa, si ja existien i ja tenien nom, suposadament si existien tenien un nom, una capital, una llengua, un alfabet, no ho sé, com és que el nom que utilitzen és el nom fenici i no el que ja devien tenir ells mateixos? Per cert, el nom fenici, perquè, com a curiositat, el nom fenici d'Espanya, Hispanija, vol dir terra de conills. Que no sé si és que el nom oficial en la llengua anterior que devia existir ja devia ser terra de conills o no, o es van adaptar al nom que els batejaven des de fora. Per tant, bé, resum de tot plegat, no semblen gaire seriosos, no, aquesta gent, no sé si... També aquests dies hem vist candidats que dibuixaven xifres que no es veien, l'altre que ensenyava un paper que tampoc no es veia, i fins i tot ahir sembla ser que la mateixa candidata que es va equivocar amb els segles d'història també va fer una suma i no va sumar bé. No fos que això de dedicar poques inversions a Catalunya no sigui fruit d'una animadversió política, sinó de que no van aprendre matemàtiques. Potser de tant estudiar història no van tenir temps per estudiar matemàtiques. Encara que en verd ho arreglarà. Ho arreglarà ben arreglat. Escolteu, nosaltres... Ara no em puc resistir a parlar un moment d'història, Ara em toca a mi. Fins ara és el que expliquen ells, ara que em toca a mi. Escolteu, això de Tarragona, del Camp de Tarragona, és un bon motiu, una bona excusa, una bona raó per reflexionar un moment sobre la nostra història, només un moment, i per reflexionar sobre la nostra història, sobre el nostre futur. De fet, el Camp de Tarragona, Tàrraco, des de la seva fundació romana, només teniu uns 22 segles d'història, com veieu, sou uns acabeu d'arribar comparat amb els altres. 22 segles no és res. Tàrraco i tot el Camp de Tarragona, quan ha tingut futur, ha sigut quan ha mirat el món. Ha tingut futur al segle I abans de Crist, al segle I després de Crist, ha tingut futur a finals del segle XVII, al segle XVIII, al segle XIX, quan ha mirat el món. I per tant, aquesta és una bona lliçó que no hauríem d'oblidar mai. Les èpoques més brillants de la nostra història són aquelles que mirem més lluny. Per això cal anar més lluny, no? Per tant, jo em sembla que és evident
que el futur de Catalunya passa per seguir mirant Europa i mirant el món, i mirar-lo als ulls, i mirar-los de fit a fit, de cara a cara, mirar-los a la mateixa alçada. Una raó més per ser independentistes. Un dia que vingui amb calma parlarem del segle I abans de Crist, de les exportacions, etc, etc. Ara no ho faré. Però en tot cas és evident que sempre el nostre futur ha estat lligat al fet de mirar Europa, de mirar el Mediterrani i de mirar el conjunt del món, i també ho està ara. Jo no sé quins resultats farem el 25 de novembre, aquest diumenge a la nit. Jo voldria dir-vos que el resultat, per bo que sigui, serà molt pitjor del que voldríem i sobretot del que el país necessita. Per bo que sigui, serà pitjor del que volem i serà molt pitjor del que el país necessita. Que el Parlament de Catalunya en té 135 de diputats, i que nosaltres estem convençuts que si nosaltres guanyéssim seríem del tot decisius i quedarem molt lluny de guanyar aquesta vegada. Perquè un dia guanyarem, no en tingueu cap dubte, eh? Qui construeix discurs per adreçar-se al conjunt de la societat catalana, qui construeix discurs de forma seriosa i rigorosa, qui guanya els debats quan parlen d'economia, qui es guanya el prestigi, el partit que guanya prestigi fent conferències sobre economia som nosaltres. Qui dona bons exemples en l'àmbit municipal de polítiques socials som nosaltres. Per tant, un dia guanyarem. Aquesta vegada probablement no serà. Per tant, per molt bo que sigui el resultat, serà pitjor del que volem i clarament pitjor del que el país necessita. També pot ser que el resultat no ens acompanyi tant com en aquest moment esperem i desitgem. I nosaltres, com a militants d'Esquerra Republicana, com a gent propera, com a gent que potser no és propera a Esquerra Republicana, però que aquesta vegada es planteja votar-nos, tots nosaltres, per la nostra condició de catalans, fem nostra bona part del llegat de la història. I atès que el nostre país fa 300 anys que espera, i que qui espera desespera, doncs sovint estem desesperats. I a més, les raons del present, la situació econòmica del nostre país, ens convida a una enorme preocupació. 840.000 aturats, 300.000 aturats que han esgotat les seves prestacions, 100.000 famílies sense ingressos, i aquestes xifres que hem anat repetint, però que no per repetides, que hem anat repetint durant la campanya, però que no per repetides, deixen de ser absolutament tràgiques. Per tant, és normal que estiguem desesperats, pel pes de la història, i desesperats també i molt preocupats per la situació econòmica en la que vivim. Per tant, escolteu, també pot ser que el resultat no sigui tan bonic com en aquests moments desitgem. També pot ser això. Si fos així, estiguem tranquils, perquè tenim moltes raons i les expliquem amb força claretat. I estic convençut que la gent pot estar d'acord o no amb nosaltres, però que tothom ens entén. Tothom ens entén. I que una de les nostres virtuts és que utilitzem el llenguatge perquè la gent ens entengui. Per tant, que estem posant els fonaments adequats, que caminem en la direcció adequada, que caminem amb totes les nostres forces i que intentem no perdre el pas, com diu la cançó. Intentem no perdre. Pot ser que el resultat no sigui tan bo com volem, però insisteixo, el nostre objectiu no és maximitzar el número de diputats en aquestes eleccions. El nostre objectiu és servir el país. I precisament perquè aquest és el nostre objectiu, segur que els resultats que vindran seran encara millors que els que farem el 25 de novembre. Com a país no ens podem permetre el luxe de perdre temps. Segur que no. I per tant ens haurem d'espavilar, sigui quin sigui el resultat, per intentar convèncer, vetllar, empènyer, avançar-nos, desbrossar el camí en aquells que tinguin la responsabilitat de governar. I no sé on estarem nosaltres, però sí que sé que estarem per servir el país. I insisteixo que una imatge molt bonica i molt eficient seria que nosaltres fóssim segona força i que el president de Catalunya i el cap de l'oposició sortíssim conjuntament davant del món a explicar que el nostre país, que la nostra societat, que els nostres ciutadans volen fer un pas definitiu endavant. De fet, la política exterior hauria de deixar de ser el terreny pel lluïment personal d'algun líder. I la política exterior hauria de ser el terreny en què es fes més evident que estem construint grans consensos entre tots,
La política exterior ha de ser una política d'Estat, una política basada en els consensos entre els grans partits. Esperem que entre el que guanyi les eleccions i el segon en aquestes eleccions, el cap de l'oposició. La política exterior ha de ser una política d'Estat, i precisament perquè nosaltres aspirem a ser un Estat, necessitem ser un Estat i volem ser un Estat, necessitem començar a fer les primeres passes en aquest sentit, i sens dubte convertir la política exterior en una política d'Estat és una bona passa per acabar sent un Estat. Per tant, seria una imatge molt bonica i molt eficaç, segur, que el president del país i el cap de l'oposició poguéssim, en primera persona del plural, sortir, i queda clar quina posició ocuparem nosaltres, encara que ens agradaria ocupar l'altra, poguéssim sortir conjuntament davant del món a explicar que volem fer una passa decisiva. En tot cas, és possible que el resultat no sigui tan bonic com esperem, però també és evident que estem avançant en la direcció adequada. És veritat que el país no es pot permetre el luxe de perdre temps, però nosaltres, com a formació política, amb això sí que podem permetre'ns el luxe de trigar una mica més del que voldríem a fer els resultats que desitgem i que estem convençuts que mereixem. Però el més important és el país. Si el nostre resultat no és tan bonic com voldríem, penseu que, igualment, com sempre, el més important és el país. I per tant, estiguem tranquils i seguirem treballant. Seguirem, i si seguim treballant, i estic segur que ho farem, amb la mateixa voluntat, amb la mateixa fermesa, amb la mateixa claretat expositiva, amb la mateixa serenitat i amb la mateixa educació, amb el mateix rigor i també amb el mateix entusiasme i amb el mateix coratge, els resultats vindran. Vindran no només per nosaltres, sinó que vindran sobretot pel país. I això és el més important de tot. Nosaltres ens presentem en aquestes eleccions amb la voluntat de ser el soci més fiable del poble de Catalunya en el camí cap a la independència. El soci més fiable del poble de Catalunya en el camí de la independència. I estem segurs que ho serem. I si qui guanyi les eleccions vol avançar cap a la independència, sap perfectament que el soci més fiable que tindrà el conjunt de la societat catalana serà Esquerra Republicana. Per això, avui aquí fora, i alguna altra vegada ja ho havia insinuat, aquí fora, parlant amb la gent que no ha pogut entrar, jo els deia, escolteu, és possible i probable fins i tot, i seria bo que aquí en aquesta sala hi hagués gent, hi hagués molta gent que tenia pensat votar altres partits polítics i que ara s'acabi de convèncer. O si no hi sou, si no estan aquí, segur que en coneixeu d'aquesta gent. Escolteu, hi haurà gent que li agradaria molt, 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 que qui fos el protagonista del pas decisiu fos l'actual president en funcions. És legítim, que hi hagi gent que prefereixi això, igual que molts de nosaltres preferim que fos algú dels nostres. Si algú preferix que sigui l'actual president en funcions, qui sigui el protagonista del pas decisiu, el millor que pot fer, digueu-li, digueu-li de part meva, el millor que pot fer és votar Esquerra Republicana. Perquè si el president en funcions va en sèrio, el millor aliat que trobarà en el Parlament de Catalunya per anar en sèrio que per la independència som nosaltres, Molts més que molts dels seus. Molt més. I si no va en sèrio, no ha de patir gens. Perquè de socis per no anar en sèrio, ni sobraran, Ni sobraran. I nosaltres està claríssim que estem allà si això va de debò, i en canvi, si no va de debò, l'oposició. Segur. I que la nostra oposició serà dura i contundent, constructiva sempre, educada sempre, però dura i contundent. I que sigui el cas que sigui, tant si va en sèrio com si no, nosaltres serem oposició econòmica i social segur, perquè som una alternativa diferent i estic convençut que molt millor que la que representa Convergència i Unió i els pactes de Convergència i Unió amb el PP. Molt millor. I que la nostra alternativa econòmica i social és més útil per aquest país i és més justa per a la nostra gent. Ho és perquè nosaltres hem votat repetidament en contra de les successives reformes fiscals i laborals que han fet els governs espanyols
sempre, sempre amb el suport de Convergència i Unió. Sempre. Les aprovades pel PSOE i les aprovades pel PP. Successives reformes laborals que només han servit per generar encara més llocs d'atur. I successives reformes fiscals que només han servit per incrementar els impostos sobre la renda i sobre el consum, l'IRPF i l'IVA, que castiguen particularment a les nostres famílies, als nostres consumidors i, darrere seu, arrosseguen els nostres botiguers, autònoms, professionals liberals, empresaris. I per tant, nosaltres que sempre hi hem votat en contra i continuem estant en contra i estem convençuts que a la nostra economia li convindria rebaixar la pressió sobre les rendes del treball, l'IRPF, i rebaixar la pressió sobre el consum, l'IVA, perquè necessitem que les nostres famílies i els nostres consumidors tinguin més poder adquisitiu, perquè actuïn com a motor intern del creixement de la nostra recuperació econòmica. I al mateix temps estem convençuts que ens calen recursos fiscals per invertir-los en els àmbits que ens han d'ajudar a sortir de la crisi. I per tant, volem rebaixar l'IRPF i l'IVA, el volem rebaixar a la gent que pitjor s'ho està passant, i al mateix temps estem convençuts que cal una política de reequilibri fiscal i de que cal traslladar aquesta pressió fiscal a qui més té. I és evident que aquí hi ha gent que hi ha guanyat molt, hi ha guanyat amb la crisi i abans de la crisi, i que des de fa 15 anys els seus interessos bancaris no fan altra cosa que incrementar-se en el conjunt de la nostra renda nacional. I per tant hi ha gent que té molts recursos en el conjunt. El sector bancari, els bancs estan tenint beneficis extraordinaris, alguns no, però en el conjunt sí, extraordinaris. I per tant, tenim tot el dret i a més la necessitat, en un moment com l'actual especialment, d'exigir-los un esforç fiscal. I per tant nosaltres volem traslladar pressió fiscal, rebaixant l'IRPF i l'IVA a les famílies i als consumidors i traslladar-lo als bancs. De la mateixa manera que hi ha situacions que són profundament escandaloses, profundament injustes, com per exemple una societat d'inversió, una SICAP, pagui un 1% d'impostos respecte als seus beneficis, mentre que en canvi els nostres empresaris paguen 30 vegades més. És profundament injust i a més és clarament contraproduent. De la mateixa manera que és profundament injust que l'actual govern espanyol hagi aprovat una llei, un decret d'amnistia als evasors fiscals. No pot ser que la nostra gent que pitjor s'ho està passant sigui la que paga cada vegada més impostos i que paguem el tercer IRPF més alt del món, nosaltres els catalans, i un dels IVAs més alts d'Europa, i que en canvi aquells que s'han dedicat a evadir impostos ara tinguin una oferta d'amnistia per part del govern espanyol. No pot ser que perdonin els impostos en aquells que els evadeixen i que més recursos tenen per pagar-los i en canvi cada vegada gravin més a la nostra gent. És que per entendre això no cal ser independentista, És que ho pot entendre tothom, Que aquestes són raons afegides per fer-se independentista, d'acord, però no cal ser independentista per entendre-ho, encara que és veritat que un cop ho entens és molt difícil no fer-te independentista. Per tant, vosaltres expliqueu-ho a tothom. De la mateixa manera que és profundament injust, que en un moment d'extrema necessitat per les finances públiques, però també per les nostres famílies i en particular per la gent més feble, com per exemple els nostres jubilats, el govern hagi eliminat l'impost de successions pel 5% de les rendes més altes d'aquest país, pel 5% de les rendes més altes d'aquest país, i que aquests ingressos els compensi a través de l'euro sanitari que paguen en un 80% els nostres jubilats. No és just que els nostres jubilats hagin de portar allò que el govern de Convergència i Unió acaba de perdonar el 5% de les rendes més altes d'aquest país. No és just. I que quedi clar que Esquerra Republicana està en contra de que el 95% dels ciutadans d'aquest país paguin impost de successions. Estem en contra de l'impost de successions pel 95% dels nostres conciutadans, però almenys, de moment, davant d'una situació tan greu com l'actual, el 5% de les rendes més altes poden i han d'assumir aquest esforç. Perquè hi ha molta altra gent que per fer aquest esforç similar i compensar-ho pateixen molt més,
I per tant, que quedi clar que la nostra alternativa econòmica i social és molt diferent i molt millor per justa i sobretot per eficient a l'hora d'estimular el creixement econòmic que no pas el que representa Convergència i Unió i el que representa Convergència i Unió i el PP. Per tant, si algú va votar no en clau fonamentalment d'independència sí o no, i va votar en clau de com podem sortir de la crisi econòmica, o va votar en clau de com podem salvar l'estat del benestar, l'opció més rigorosa, la més seriosa, la més justa és l'Esquerra Republicana, eh? Per tant, tota aquesta gent que potser votarà en partits polítics que no saben què votaran el dia que hi hagi un referèndum d'autodeterminació, o que no saben si volen fer un referèndum o no, o que potser el voldrien fer sempre i quan els que ja saben que no els hi donaran permís els hi donessin un permís que tothom sap que no els hi donaran, i precisament per això estan disposats a fer-ho, si els hi donen permís, perquè ja saben que no els hi donaran, perquè en realitat no el volen fer, s'entén de qui parlo, eh? Tota aquesta gent, si la seva prioritat és sortir de la crisi, si la seva prioritat és garantir la continuïtat de l'estat del benestar, l'alternativa millor que tenen és Esquerra Republicana de Catalunya, que a més els portarem a la independència, d'acord? A més els portarem a la independència. Per cert, que quan arribin a la independència conjuntament amb tots nosaltres, diran, carai, sí que s'està bé això de la independència, no? Com és que no els hi vam donar la raó en aquests d'Esquerra Republicana molt abans? Per tant, animeu a la gent i arrossegueu a la gent i porteu a la gent a votar. I d'arguments per votar-nos ens en sobren. Malauradament ens en sobren. Malauradament pel país ens sobren arguments. Perquè vol dir que el país s'ho està passant molt malament, que la nostra gent s'ho està passant molt malament. I nosaltres hem fet una campanya molt educada, molt, molt, molt. I en el debat érem els que més respectuosos érem amb tothom, i els únics que feien propostes constructives, i els únics que deien que calia arribar a acords, i que posaven exemples d'acords possibles, els únics. Poseu-ho en valor. Poseu-ho en valor. Poseu-ho en valor que nosaltres no estem barallant-nos permanentment amb tothom, i que fem un esforç constant en fer propostes i en buscar acords, perquè aquest país necessita acumular forces per afrontar els grans reptes que té plantejats i per assolir-los. Poseu-ho en valor. Les formes són vitals. Vitals. Expliqueu a la gent que som suaus en les formes, precisament perquè no volem que formes poc educades eclipsin les moltes raons que tenim. Expliqueu-ho a la gent. La majoria de la gent li agraden aquestes formes educades. Li agrada veure que estem disposats a construir grans consensos. Poseu-ho en valor. No només ens adrecem a la gent amb arguments de caràcter econòmic, no només ens adrecem a la gent amb arguments de caràcter racional, no només ens adrecem a la gent amb arguments de caràcter fiscal, parlant d'impostos o d'inversions públiques, no només això. Volem arribar a molta més gent, a gent als quals aquests arguments no acaben de convèncer, o que no els acaben d'escoltar, o que no els hi acaben d'arribar, o que aixequen envers aquests arguments barreres de caràcter emocional, que també hem d'intentar vèncer, i els hem d'explicar que els volem amb nosaltres, i que quan parlem de construir un nou país per tothom no és un lema buit de contingut, que és un lema ben real, perquè estem convençuts que només podrem fer un país nou si el fem per tothom, perquè només si el fem per tothom hi haurà molta gent que el voldrà fer amb nosaltres, i que el país nou només és possible si el fem amb gairebé tothom. I per tant, per nosaltres, aquest lema té molt de sentit. Un sentit que no és només racional, que no només és econòmic, sinó que és emocional, que és sentimental, que apel·la al cor de la gent, a l'ànima de la nostra gent. Hem de fer entendre a tothom que tothom són dels nostres, que els volem en nosaltres, que no ens sobra ningú, que no ens sobren, sobretot, sobretot, perquè els estimem, perquè són la nostra gent literalment,
els nostres companys, els nostres veïns, els nostres parents. Són les nostres sogres i els nostres cunyats, els nostres fills, els nostres nets, els nostres nebots, les nostres joves, els nostres gendres. Els volem a tots amb nosaltres, amb independència, mai millor dit, de la llengua que parlin, del lloc on t'hagin nascut, de la religió que tinguin, de l'equip de futbol que els hi agradi, o de si són empresaris o treballadors, autònoms o professionals liberals, estudiants o jubilats, els volem a tots amb nosaltres. I quan anem junts, quan apel·lem a la majoria de la nostra societat, quan construïm un discurs per a tota aquesta gent, guanyem. Guanyem. Guanyem com hem guanyat en llocs on ens deien que era impossible guanyar. I ens deien que era impossible guanyar Sant Vicenç dels Horts, i guanyem. I a mi m'agrada explicar-ho perquè l'estimo molt, el meu poble, però m'agrada explicar-ho perquè entenc que és un exemple molt potent. Guanyem. Nosaltres, que ens havíem fet un fart de perdre i que som especialistes en perdre i que hem perdut moltes més vegades que les que hem guanyat, guanyem des del dia que vam ser molts els que ens vam presentar conjuntament amb una candidatura a les eleccions municipals, apel·lant a tota aquesta gent que us deia. Nosaltres no som una penya futbolística. No triem a la gent en funció de l'equip de futbol que volen que guanyi, ni tan sols de la selecció que volen que guanyi. Nosaltres no som una colla excursionista, ni una penya musical. No triem a la gent en funció de la música que més els agrada, encara que tots preferim la música d'en Joan Reig, no? Però no triem a la gent en funció de la música que els agrada. Els volem a tots amb nosaltres. Per això guanyem quan a les nostres llistes hi va el president de la penya del Barça i el vicepresident de la penya del Madrid. Els faré famosos, eh? Vaig proposar fer-nos famosos i els faré famosos. Per això guanyem quan a les nostres llistes va la gent de la colla sardanista i el president de la penya d'Amigos del Flamenco. Per això guanyem quan a les nostres llistes van la gent de la cofradía del Cristo Redentor de la Salut i de la Virgen de la Soledad en companyia de la buena gente de los amigos de Granada. Amb els companys de la premsa estaria bé que us aprenguéssiu aquest nom, no? I el poguéssim recitar conjuntament, eh? Per això guanyem, jo us pujo l'aposta, eh? Per això guanyem quan convencem perquè sigui dels nostres, perquè sigui independentista i doni la cara per nosaltres i enganxi els nostres cartells i parli bé de nosaltres a tothom. En el president de la secció local d'UPyD. I alguns dels periodistes el coneixen i l'han entrevistat. Perquè hi havia gent que quan al principi explicava aquestes històries es pensaven que era broma. I no és broma, és veritat. I si podem convèncer el president de la secció local d'UPyD que el millor que li pot passar amb ell i a la seva família i els seus companys de feina és que Catalunya sigui independent, vol dir que podem convèncer molta gent, eh? I aquesta és la nostra feina. Des d'ara fins a les 8 del vespre del 25 de novembre i també i sobretot a partir de les 8 del vespre del 25 de novembre, perquè la feina no s'acabarà a les 8 del vespre del 25 de novembre, per molt bo que sigui el nostre resultat, perquè la feina no s'acabarà i no es farà només des dels àmbits institucionals, encara que els àmbits institucionals són imprescindibles per acabar-la amb èxit. La feina implicarà l'esforç de tots nosaltres, també després del 25 de novembre, des de les institucions però també des del carrer, des dels nostres llocs de treball, aquells que tinguem la sort de tenir feina, des de les nostres famílies, des dels nostres pobles. Estem a punt de viure una de les aventures més extraordinàries de la història, una de les aventures més boniques que pot viure un poble. Una de les aventures que quan un poble la viu,
la recorda per sempre més. L'aventura de portar la pàtria a la llibertat, de convertir el nostre país en un estat independent, pròsper i just. I tal com ha passat arreu del món, quan realitzem això, quan culminem això, quan culminem aquest procés, els llibres d'història en parlaran i durant segles dedicaran capítols sencers a explicar-ho. I vosaltres, tots nosaltres, tenim l'oportunitat d'escriure molts d'aquests capítols, de ser protagonistes de la construcció d'un nou país, d'un nou país que volem per tothom. Gràcies. Dels nostres no ens en deixem mai cap al camí. Molt bé. Molt bé.